Bon dia, esmorzadors, on hem vingut avui? Al bar Iaios de Tosalnou. Que ens han dit que és espectacular. A la plegar es trobarem en una bona terrasseta i comencem a esmorzar en una bona ensalada i el seu plat estrella, que és la sèpia arrebossada que elaboren al moment amb molta estima, com els seus xipirons que també fan al moment i es pot demanar en plat o en entrepà. Vos recomanem molt tastar els xipirons o la seva sèpia arrebossada perquè estaven al·lucinants. Després Núria es va traure algun dels seus entrepans més originals. Este és d'esquellat, de capellà, de formatge blanc i tonyina de sorra. Este és de xipirons, de mayonesa i picadillo. I este és un xampla. Que duia un poc de tabasco picant en la base, llomello a la planxa, formatge de cabra, pernil torrat i anxoves per damunt. Una combinació curiosa però molt encertada. Després també tastarem un clàssic, l'entrepà de xipiró a la planxa amb picadillo i maionesa. Per acabar uns postres casolans que estaven de categoria i el seu cremaet amb molta essència que elaboren tots els dies de matí per a que agafi més aromes. També tenen la versió en nata. Este esmorzar es troba al bar Iaios de Tosalnou i obri tots els dies.